Bon dia. Són les 6 del matí i anem al gimnàs. Rucot. Mon objectiu és arribar al gener. Bon dia, família, ja estem més desperts. 8 del matí. Per mi sóc la Sara Baceiredo, perquè ja hem fet el nostre esport del dia. I res, ara hi ha una mica de dutxa i després a les 9 classe d'anglès. Avui faig una cosa que m'agrada de tant en tant donar-me el luxe de fer, que és en comptes de llevar-me d'hora i anar a Barcelona i fer la meva jornada allà, anar al gimnàs allà, fer una mica d'oficina, etc. Com que jo sé que aquests dies tinc molta feina, m'agrada donar-me, diria el caprici, però en realitat és que no és cap caprici, perquè ja que ho puc fer, per què ho hauria de fer diferent? Que bàsicament és quedar-me aquí i anar amb cotxe. Treballar a la feina i anar només a fer el programa. Jo vaig i faig el programa i després a mi casa, directe. I llavors faré matí aquí. Ai, no, classe d'anglès aquí i després ja cap a la rat. Nova cançó de Galgo Lento, aquí estem, fitxant, escoltant, això sí que és un bon dia. Són les 5 i pico del matí, el meu nom Martí. Busquem un lloc, cafè i anar a dormir, tot el que passi avui serà el meu llit, que no tinc pressa, anem a poc, fem un pit i el dos que encara és fosc, trenquem el gel que es fon pel nostre cos, jo. Vull tenir-te a prop, sempre al costat. Tenir-te a prop sempre, celebrar que és diumenge, fer la vida més lenta. Vull tenir-te a prop sempre, vull tenir-te a prop sempre, celebrar que és diumenge, fer la vida més lenta. Perquè vull tenir-te a prop sempre al costat. Retrates, no, al final? Jo crec que s'hauria de fer la consulta de comunicació, eh? De què? Jo ho diré. De si ens poden confirmar que aquestes dates filtrades són veritat o no? Document. Com estàs, guapa? Tot esgotat? Ui. De cop 2011, saps? A veure, m'ha dit com estàs, guapa, tampoc és cap bestiesa. Estic molt content avui. Demà tinc la cita. Demà et fas d'or? El Roger està a punt de forrar-se, família. No, ja m'he forrat, ara. Ah, la cita de veritat, va. Body pump. Vaig fer body pump. I com va ser l'experiència? Quin estrès. Per tu deixo les nenes, no los els diners. Oh my gosh. Vaig a mirar el vídeo de Climax. Què parla per passar? Ah, vale, va. Juliana, el teu cafè. Oh, thank you. Això sempre és així quan gravem TikTok, perquè fem molt el ridícul. És perfecte. És perfecte aquest vídeo. És el millor vídeo. Però no confiaves, eh? Quin silenci. Mai em cansaré de fer aquest plànol, família. És casa per mi. Bueno, està sent un bloc una mica raro, no estic acabant d'explicar massa coses. Estic treballant tant últimament, però tant, no en plan influencer, no en plan abrir cols, no en plan, ai, és que estic treballant molt, no. En plan d'esquici, jo a mi sóc subnormal, perquè realment, clar, tinc la sort de tenir una feina en la que realment pots treballar molt poquet. O sigui, jo podria guanyar-me la vida i guanyar-me-la bé fent pues, només Instagram, per exemple, no? I fent 4 reels i de tant en tant una promo de tal, el que sigui, i ja està. Però sóc subnormal perduda i no ho puc evitar. Llavors, no només em poso feines que, diguéssim, no tenen retribució, com per exemple aquests vídeos de YouTube, no? Que jo fa que no faig una campanya a YouTube,
poder 2 anys, però és que no ho faig per això, o sigui, és que m'agrada i considero que és important i és el meu espai de llibertat, etc. Però no només això, sinó que després tinc el programa de ràdio, tinc molts altres projectes ara que estic començant de zero, tinc molta feina. Molta, molta feina. Lo guai és que són tot coses que m'agraden, són tot coses que em venen de gust. Tinc una sort tan grossa amb això que intento recordar-m'ho tota l'estona quan em pillo a mi mateixa queixant-me, com en plan, ai, és que tinc moltíssima feina, és que quina merda, és que per què m'he posat en aquest marroc? Penso, tia, tens tanta sort, estàs guanyant diners, i més a més estàs guanyant diners, vull dir que estic guanyant pasta fent algo que m'agrada, que tinc moltíssima sort, tinc moltíssima sort, llavors calla la boca, fea. Sí. Reunions i més reunions. Estic fent tanta reunions últimament. Mai havia fet tanta reunions. Ui, no sento res d'aquell. Bueno, nois i noies, hem de parlar d'això. El nou llibre de Sally Rooney. Tinc la intenció de fer un vídeo al canal d'on el llibre és parlant-ne, però estic molt enganxada, com sempre, amb Sally Rooney. Ella té els ingredients per fer un llibre de literatura juvenil, en realitat, en plan, t'enganxes molt. Sexe a la pàgina 60, suposo que ajuda. És una mica, en plan, segueix una mica el patró d'On ets molt bonic, en el sentit que On ets molt bonic eren dues amigues convivint la seva història i que, evidentment, se'ls anaven creuant les històries perquè eren amigues. Doncs això és una mica el mateix en el sentit que són dos germans i, com sempre, soledat, aquesta pena nihilista que tenen els personatges que semblen tots, o sigui, és que és una cosa horrorosa. Tots estan superdeprimits i tots en realitat tenen com aquesta doble cara, perquè és també molt el món dels secrets i de la cosa així com que amagada. Però estic enganxada, tinc ganes d'acabar-me'l i poder-lo com explicar bé i fer un vídeo xulo a un llibre, sobretot perquè hi ha molt de rebombori, sé que m'ho demanareu, sé que com sempre serà un fenomen i a mi m'interessa tant el fenomen de Sally Rooney que necessito llegir-m'ho i poder-ho comentar. No hauria, perquè hauria d'estar-me llegint uns llibres per un projecte molt xulo que em fa molta il·lusió i hauria d'estar completament ocupada amb això, però no ho puc evitar, família, no ho puc evitar. Va arribar i me l'he de llegir. Ja està, no puc fer-hi més. Cosa molt important, he posat l'edredon. Ah! Soc feliç, edredon. És que aquestes nits hi tenia un fred que em moria. Basta. Edredon posat. Bona nit. Por la regeneración pendiente de nuestra democracia. Per això, 5 mesos després dels famosos dies de reflexió, el Consell de Ministres ha aprovat... Avui m'he llevat i feia un dia tan bonic, una sortida del sol tan espectacular. Són aquestes les petites coses, família. Jo vull un cafè americà per emportar. Bé! Ella, ja sap molt bé qui ets i què dius. Bon dia, ja he anat a Barcelona, he fet el programa, he anat al gimnàs després de dinar i ara són com les 6 de la tarda, deixaré aquest bloc aquí. És tornar. Tota l'estona és tornar. Estic contenta perquè crec que plourà avui. El dia s'està posant molt lletget i lo de gust que em ve. 6 de la tarda, posar-me el pijama. Tenir una tarda per mi, que en tota la setmana no en tindré i estan sent dies que vaig molt de bòlit. Poder estar a casa amb les meves cremetes, llegint el meu llibre, tranquil·leta, acabant Sally Rooney, és que em fa tremendament feliç. La veritat que m'alegra molt els dies, això. I res, fins aquí. Em desitja que arribis la tardor? Doncs hi ha arribat. Que vagi molt bé, ens veiem la setmana que ve.